Como sois corredores, un vendatge d'estabilitat... Col·locar de manera adequada un kinesiotape o fer embenatges i bons estiraments per evitar lesions són algunes de les coses que han pogut aprendre els assistents a les jornades de prevenció en l'esport, enguany dedicades al trail running, curses de muntanya amb molt desnivell i quilometratge. El desgast físic fa que la prevenció de les lesions sigui vital. Els trails és un esport molt exigent a nivell físic, sobretot cardiovascular i d'aparell locomotor, que d'alguna manera és el que intentem tenir controlat. Per això sempre recomanem a tots els esportistes i en concret els de trails fer una bona revisió mèdica. Les gestes del català Kilian Jornet i el baix cost que representa la pràctica del trail running han fet que aquesta disciplina d'atletisme hagi agafat molts adeptes en els últims anys. Hi ha una gran afició per als ultratrails. Concretament aquest any es desenvolupen 205, quasi, cada dia i mig un ultratrail. En el cas nostre el que pretenem és, primer, que la gent agafi consciència de com s'han d'entrenar, com s'han d'alimentar, quin seguiment mèdic tenen que fer, físicament, mentalment, i és el que estem traslladant a través d'aquestes jornades. Quan corro normalment vaig a Coixarola, vull dir, pujo, treballo ja a prop i pujo ja dret, diguéssim, cap a les antenes, faig la cresta i torno. Vull dir, recorregut de 10 quilòmetres, puges ràpidament uns 400 metres i baixes també. Vull dir, pots fer qualsevol moment i llargues distàncies també. Coixarola per això també és un, jo crec per la gent de Barcelona, un lloc d'entrenament fantàstic. Hi ha molta gent que, per exemple, fa el salt directe d'una marató que és de ciutat i de cop i volta salta a la muntanya. Realment, per molt que faci maratons, no té absolutament res a veure el terreny, el material, el calçat, les teves aptituds, vull dir, no. I la gent es pensa que sí, que s'hi pot amb tot i que com està de moda això és el que s'ha de fer. Doncs home, no, hi ha bastant diferència. També s'ha parlat d'aspectes importants en el trail running com l'esforç psicològic, l'organització de curses o les condicions meteorològiques.